Ei, hola, benvinguts al nostre canal. Si vols anar bé, passa a l'ITV. Amb què us deleitarem? Què vam dir que... Els intermitents! Què hem de mirar dels intermitents? Ara em ve que al les cap... bombetes vagin, Em ve al cap aquell acudit, és un pare i un fill que estan al cotxe, i el pare li diu al fill, baixa a mirar si funcionen els intermitents. El fill baixa i diu, no funcionen, no funcionen. No és pas així, eh? Si baixa i diu no funcionen, No, perquè no funcionen. doncs si no funcionen no passarà a l'ITV. És un pare i un fill, que el pare li diu, baixa a mirar si funcionen. Diu, sí que funcionen! Però si funcionen, llavors jo no veig la gràcia. Sí que funcionen! Els intermitents han d'anar, ara sí, ara no, cric, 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 cric. Sabeu el xiste de Mistetes? Si vols anar bé, passa a l'ITV. Passa l'ITV. I recorda que per passar a l'ITV comprova el funcionament de tots els intermitents, els anteriors, els posteriors i els laterals. Si has de canviar la bombeta de l'intermitent, és important seguir el manual d'instruccions. Si no passes, passa-la.